Has estat a Liverpool, que val molt la pena. Sí, Bueno, exacte. jo parlo ara de Liverpool perquè és on més ho he vist. A Liverpool hi ha el museu de l'esclavatge, Sí. al costat de la platja, gratuït, és un edifici immens. Llavors no és tant, crec jo, assenyalar amb un dit a tal i qual persona, sinó posar de relleu, com posem de relleu el que van fer els indians, que per una banda eren negrers i per una altra banda eren filàntrops quan venien aquí. Jo crec que sí que és molt important. Jo admiro molt els anglesos perquè de seguida posen, i això Posen per no davant. és treure importància, no ens traurem importància a nosaltres, al revés, és reconèixer la història, Sí. que realment la veus tota sencera. I a Virgínia, per exemple, a Virgínia, als Estats Units, tots aquells descendents dels esclaus tenen la beca pagada, de tots els estudis pagats i tot. Vull dir, són coses... Anglaterra ha fet molt el mea culpa, i jo crec que s'ha de fer el mea culpa. Jo crec que s'ha de reconèixer com els nazis han reconegut els jueus i t'ho expliquen i es posen. I a Liverpool han reconegut els negrers i t'ho expliquen i es posen per tot arreu. I això jo no crec que sigui... Jo això tampoc estic d'acord amb el marquès de Comillas, perquè el marquès de Comillas, en comptes de simplement treure una estàtua, que ens és igual, ni tan sols sabíem què era, haurien d'haver fet un centre d'interpretació, més que treure una estàtua. El marquès de Comillas, en primer lloc, no era català, vull dir que el que va anar a rebre no era català. En segon lloc, era una de les persones que més es va posar diners i es va dedicar a fer créixer Barcelona. Llavors, el que és important és fer el centre d'interpretació. El centre d'interpretació. Jo crec que és molt important, no sé, Joan Miquel. A veure, jo també estem passant una etapa del que és políticament correcte. Val? No s'ha de negar, òbviament, el que és aquesta realitat que va ser molt crua, però voler reduir el discurs a això, només amb això, no, estic contestant a aquest senyor, jo trobo que és això, una reducció que per mi no va bé. És com ara heu sentit a Picasso, que ha sortit tota una sèrie de joves estudiants que critiquen que Picasso era un misògen i Picasso maltractava la dona i odiava, efectivament, com tants altres artistes. Wagner era antisemita. Si ara ens enfoquéssim només en aquest sentit, ja perdíem de vista el que va ser, el que va anar més enllà, per centrar-nos en un aspecte que és important, que avui en dia no podem tolerar, però que forma part d'una realitat d'un moment. M'entén? Per tant, sí que, a veure, aquí haguéssim pogut fer un plafó dedicat a l'esclavisme, potser sí, escolta, no estem tancats a res, però reduir només el discurs, quan el Parlament de Catalunya demana... Bé, són aquests corrents que es passen, i s'han de complir unes pautes socials i d'etiqueta i d'això, de ser políticament correcte. Amb algunes coses estic d'acord, amb altres no, simplement. Jo no crec que s'hagi de reduir res, vull dir, s'ha d'explicar una cosa, com s'ha d'explicar l'altra i ja està. Sí, exacte. Vull dir, perquè no... Allà hi ha una altra pregunta. Sí, perdó, és que aquelles... Hi havia una senyora darrere. Sí. Una mirada ampla, és a dir, el text en el seu context. Sí. Passem la paraula. Sí, aquella senyora, sisplau. No, jo només us volia dir que el meu avi era un indiano. Com se deia? A Sitges. Com se deia? Al Mirall. Al Mirall. I havia anat molt jovenet, però ja hi tenia antecedents allà, ja hi teníem parents, es veu. I ell devia tenir 16 o 17 anys, se'n va anar a Cuba i va tornar a Sitges, em sembla que cap al 1890 devia ser. Va anar a Manzanillo
I el més divertit del cas, bueno, es va casar, això que diuen aquí dels matrimonis de conveniència, no? Es va casar amb una cosina, una neboda, tenia 60 anys Déu-n'hi-do. i es va casar amb una senyora molt guapa, diuen tothom, no? M'ho han dit a Sitges. I el que volia dir era que, esclar, de 17 o 18 anys fins als 60, aquest senyor va formar una altra família allà. Clar. Sí. Doble vida, en aquestes conferències de dones també en parlem, perquè la doble vida encara ho podem veure avui en dia, amb molts immigrants que viuen aquí, una doble vida, que és, bueno, en certa manera... És que en certa manera és lògic, no? Un noi jove que se'n va, que no deixa cap mena de lligam aquí, perquè una cosa és que, sí, i fer la vida en allà i tornar, i el tornar... que va tornar amb la parella o la dona que tenia allà i va tornar. Va ser quan aquesta noia mulata arribava als pobles i vivíem d'alta baix. D'allà. Hem trobat Ah, sí? la família, sí. Ah, molt bé, que bé. Últimament, bueno, ja és la tercera generació, no sé, alguna cosa així. Molt bé, molt bé. I hem anat, una neboda meva va anar a Manzanillo Sí. a veure què passava amb els almiralls i sí, va trobar la família. Ah, veu? I ara ja van dient mi prima de Manzanillo i tota la història. Molt bé. Bueno, ara riem, però en el seu moment això, quan se devia saber, devia ser dur. Bueno, jo no sé si se sabia tant. Jo no me'n vaig enterar fins ara, que ja... Saps? Moltes famílies també quedava com més silenciat. Això també ens hi trobem. Perquè en aquest cas, en el cas de Sitges, va haver molts matrimonis des d'aquí, la dona aquí, moltes vegades era una neboda, una de la família, i l'home allà... Sí, per carta de gràcia. Sí, per poder, sí, tant. I algunes d'elles després n'anaven allà, un cop ja casades d'això, doncs se n'anaven allà i havien d'anar però acompanyades d'un home durant el viatge. Sí, un germà, algú de la família, un pare... Sí, és així. Bueno, a Lloret hi ha el carrer de les vídues i les donzelles, perquè moltes enviudaven molt ràpidament. Home, a Lloret, al carrer de les vídues i les donzelles, elles quan quedaven viudes o eren filles que no es volien casar, perquè només hi ha un cas d'una vídua indiana que es va tornar a casar, perquè quan es tornaven a casar perdien l'herència. I aquesta es va tornar a casar perquè es va casar amb un indiano encara més ric que l'herència que tenia. Per això es va tornar a casar, però si no, no està. I a Lloret sí que es posaven totes en un carrer per preservar-se, o fins i tot a Begur hi ha una casa que la vídua es va fer una altra porta davant, perquè clar, era una noia, va quedar viuda amb 26 anys, i clar, doncs ella volia també viure la seva vida i la manera era ficar una altra porta davant, així la família del marit mort no podia veure què feia, perquè si la trobaven fent alguna infidelitat o alguna cosa que no tocava, li podien prendre també l'herència. Vull dir que tampoc no devia ser fàcil per aquestes dones, Vull dir, no devia ser fàcil. Si us sembla bé, tenim una última intervenció. Sí, una altra intervenció i tanquem, sí. Gràcies. Jo, quan era petita, vaig veure en presència el retorn d'un indiano. Ah, molt bé. Un tiet de la meva mare va vindre... Bueno, diguem que la meva família va tindre indianos per dues bandes. Per la banda del meu pare i per la banda de la meva mare. La meva mare és de la farmàcia, bueno, l'antiga farmàcia, aquesta casa d'aquí, de la plaça de la Font. I jo recordo que era molt petita, que totes les cosines i cosins ens trobàvem el diumenge a la tarda a la casa dels avis, van trucar a la porta i va vindre el tio Juan de Cuba. I el tio Juan de Cuba va tornar, que devia tindre en aquell moment 65, 60 i pico o 70, per mi era un senyor clar. Quan el veus, o sigui, era l'estupefacció de tota la família. Qui és aquest senyor de l'entrada? Doncs és el tio Juan, que venia de Cuba. I, bueno, jo suposo que tenia família allà. Això és la meva intuïció. Segur. A veure, tot això ningú va dir res. És que és lògic, aviam. Sí. O sigui, era una família aquí i per l'altra banda, per la banda de Cal Aurelio, era un germà de la meva àvia que se'n va anar a l'edat de 12 anys, no, mentida, més jove de 12 anys, se'n va anar a Santiago i va també fer família allà. Ells sí que no van tornar. N'hi ha molts que no han tornat, clar.
Sí, sí. Perfecte, doncs molt bé. Doncs moltes gràcies. Sí, li donem pas a paraula. Bueno, què dius? En primer lloc, disculpar la nostra alcaldessa, Abigail Garrido, que no ha pogut estar aquí per motius personals. Tenia moltes ganes de venir, però no ha pogut ser. I, moltíssimes gràcies perquè ha sigut, jo crec, una conferència molt i molt interessant. Vull dir, sempre hi ha, com bé ha dit, des de la xarxa d'indians, no volem deixar cap història sense explicar, vull dir, i és una cosa que hi estem treballant, però és història, i així l'hem de veure i l'hem de viure. Dir-vos també que si no heu visitat el nostre retorn d'indians, al carrer Nou tenim tot un seguit de botigues al carrer i després tenim tot el que és la carretera dels Cars amb el nostre agromercat, les nostres també representacions dels oficis indians i esperem que gaudiu molt. També tenim havaneres aquesta tarda al centre parroquial i tenim 2 passis, encara queden 2 passis per anar a veure al teatre. Donar la gran benvinguda, llegeixo el nom, no sigui cas que em torni a passar, Mercè Carandell, que ens presentarà El paradís rere el mar, que és un llibre preciós. I esperem tornar-nos a veure. Hi ha moltes coses per parlar i farem moltes i moltes xerrades d'aquestes. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Gràcies. La Mercè ha publicat per Sant Jordi aquest meravellós llibre que m'ho he llegit en una setmana i la veritat que passa molt ràpid. Molt bé, entra molt bé. És una gran escriptora, és guanyadora del Premi Eugeni Mollero el 95, és metgessa jubilada, especialitzada en reumatologia i 5a filla d'una coneguda família d'intel·lectuals. Per documentar-se ha viatjat a Cuba diverses vegades, ens ha visitat ingenis sucrers, així com innombrables llocs, seguint la petja dels esclaus. Ha contactat amb historiadors especialitzats en la Cuba del segle XIX, a més de l'historiador oficial de l'Havana, qui agraeix les xerrades i els consells que li ha donat, i també ha passat hores en els arxius de l'Havana, de Matanzas, així com en el Casal Català de l'Havana, i de la quantitat de llibres que hi ha sobre el tema n'he revisat els més importants de l'època i destaca Autografia d'un esclavo i Mi tío el empleado. Magnífics testimonis de diferents ambients i després, com també parlava en Joan Miquel, la Cecilia Valdés, de la novel·la cubana, i doncs ella ha escrit aquest magnífic llibre, us el recomano moltíssim. És una novel·la riquíssima en vocabulari, riquíssima. He quedat parada de les paraules, de les frases catalanes que m'han fet pensar de la forma que ho deien les meves àvies, alguns fets i així, m'ha fet pensar molt. I també hi ha algun capítol molt dur. Josep, el capítol 35 és un capítol molt i molt dur que parla de tot el que és el món negrer, el món negrer. És una novel·la històrica perquè està plena de dites, de referències que te va posant en context. És una novel·la molt històrica també, no? Molt històrica, sí. Jo m'he inventat personatges, no? Sí. M'he inventat els personatges i després m'he inventat, per exemple, els municipis. Els municipis tots. Tots inventats. I ho vas pensar en un municipi d'interior, no? No, a veure, t'explico. Per què no parla mai? Jo sempre tinc 2 preguntes que m'han quedat. És un municipi d'interior? Sí. El que estava a Tremujals, Montviola... Sí. Eren municipis, Ribes, no? El Baró de Ribes. El Baró de Ribes. Eren municipis d'interior com aquest que ens trobem? Sí. Tu havies pensat, no? Perquè normalment això és un fenomen dels indians que sempre són municipis de costa, no? I és una de les coses que vaig dir, ostres, mira, és ben bé de Catalunya interior que ara estem fent molta investigació, com he dit abans, a la xarxa amb això. De Barcelona sortia molta gent i sortia gent de l'interior. D'altres llocs, no? Begur, l'Escala, Blanes, sobretot, Calella de Palafrugell, Sitges, Vilanova, tot això sortia gent local. Però és que després des de Barcelona sortia molta gent de l'interior. Sí, és una de les coses que m'ha cridat, perquè normalment tots els llibres s'inspiren en llocs de costa. Fins i tot que deies de Cadaqués, per exemple, a Cadaqués hi ha molta gent de Cadaqués que havien estat diverses vegades a l'Havana i no havien estat mai a Figueres.
perquè la carretera de Cadaqués a Figueres era infernal, i en canvi podien anar més fàcilment a l'Havana que no pas a Figueres, que ho tenien, bueno, ara un cotxe, però amb carros hi tardaven molt i era una... Aquí és molt curiós, en aquest sentit també, que la gent de Sitges anava cap a Santiago i els de Vilanova i Ribes anaven cap a Matanzas i l'Havana, que són 1.000 quilòmetres de diferència, i que segurament no havien visitat Sitges, no havien visitat Vilanova. Vull dir, eren dos llocs a part. I Puerto Rico, per exemple, Begut també ha anat molt a Puerto Rico. Sí, qui diu l'Havana, doncs nosaltres diem l'Havana, però esclar, només pensem que quan es va perdre l'Havana, quan va caure l'Havana, va caure a Puerto Rico i va caure a Filipines. És a dir, que tot i tot per la guerra dels americans, del Caine, que van dir que l'havien atacat els espanyols, van voler atacar i van començar la guerra als americans i Espanya es va ensorrar amb tot. Des d'aquest punt de vista és molt interessant aquest llibre, que el recomano moltíssim i el podeu trobar a Kindle, que es diu Mi tío el empleado. És molt interessant, perquè és la burocràcia que hi havia, que aquesta no és catalana, és de Madrid, la gran burocràcia que hi havia a l'Havana des de Madrid, des de la monarquia, no? Vull dir, hi havia una burocràcia quasi impossible, no? I aquest llibre, ja et dic, és molt interessant. Després el que cito, que està mal citat aquí, és l'autobiografia d'un esclau, que explica la vida l'esclau, un esclau que ha tingut una persona que ha pogut d'això i ell explica la seva vida, cosa que em sembla interessant. Doncs m'hem passat tot lo... I després, Mercè, una de les altres coses que també... Les dones tenen un paper molt important, no? La protagonista, la Susina, però també la Maria, la mare de l'Indià, la Margarida, la Jaumeta, la Paca, la Gisel... La Gisel. Tots tenen una... Ningú se'n fixa en la Gisel i jo és un personatge que li tinc molta simpatia a la Gisel. Sí, és una... No, és una... Vull dir que tots els... És una... Encara que parla de l'Indià, no? Però és una... La trama és molt femenina, no? Veus realment les dones com elles, doncs, el que pateixen, no? Quan el fill se'n va, quan la mort, el sentiment, l'enyor, l'esperar aquestes cartes que no arriben, que tarden tants mesos, i tot aquest... Bé, jo he triat uns quants, aviam si ho trobo aquí en el llibre. Us llegiré alguns fragments sense fer cap spoiler, que això és difícil. Pàgina 7. Que ho he llegit amb e-book, que me'l va passar la Mercè, i clar, quan faig una presentació m'agrada més... Subratllar i ara... Sí, clar, i a més ara veig que són diferents les... Aquí, si em permets, això de les dones, esclar, ve de la Margarida, la iaia Margarida, que és afrancesada. Sí, perquè aquí ja hi ha la llavor dels afrancesats. Bé, ho llegeixo des d'aquí perquè veig que les pàgines van diferent que l'e-book, no? Per exemple, aquest tros, que m'ha agradat molt, n'he triat uns quants, no? Diu, oh, Susina, que n'ets de bufona. Es diu a si mateixa davant l'espill. Fa un cop d'ull al dormitori. Les parets llises i blanques sense quadres. Les finestres de fusta vista. El llit senzill. La calaixera plena de trastos. I el tocador plantat a la paret esquerra sense cap mena de gràcia. Vull una habitació de noia gran, exclama joiosa. La faré empaperar de flors amb un fons de color crema. Decoraré els mobles amb pintura satinada. Amagaré els llibres i a sobre la calaixera hi posaré una imatge de Santa Ursusina. Diuen que s'assembla tant a mi. I necessitaré una vànova joc. I l'entapissat de les cadires i les cortines. Tot ha de lligar amb les parets. I després un altre tros, aviam si el trobo. Aquí. Diu, amb mus... No, aquest tros m'agrada molt també. És molt petit, eh? Amb mus no tenia ni idea de què hi havia dins el paquet.
Això passa de taca d'oli, Paca. Ho trobo exagerat per a gent treballadora com nosaltres. Per l'amor de Déu, mos, murmurà la dona en veu baixa. Bé, hem de casar la filla amb un senyor i a la romeria n'hi haurà uns quants. Mentre la Sucina s'emprova un barret que lligui amb la flamant indumentària, algú li posa un paperet a la mà. T'estimo, sempre t'estimaré, per molts anys. Sí. Això, quan arribes al final, Clar, té sentit. té sentit. Aquest tros, aviam si et trobo un altre. Això és complicat aquí, amb el d'això, si sabíem, a la pàgina 113. Aquí quan ja està en el port, no? L'aigua era bruta, tocada al moll, blava i verda més enllà. L'horitzó s'obria als ulls d'en Blai, tan llunyà que el seu pensament traspassava la mar i es plantava a Cuba convertit en un senyor. Mentre en Camp Alegre l'instruïa gastant fatxenda. En Blai tenia pressa per trobar un vaixell. No volia dir al vell que tenia prous diners per pagar-se el bitllet. Era millor enrolar-se en la tripulació i guardar-se els quartos per si mai tenia verdadera necessitat. Aquesta també és com una visió molt de l'indià, no? Que ell, clar, que marxaven amb una mà davant i l'altra al darrere, no? I aquesta també estava molt bé. Després, algunes paraules que m'han copsat, no? Que fins i tot dius, ostres, aquesta paraula no l'havia sentit mai, no? Com clepsa. Jo no l'havia sentit mai, clepsa. Una paraula que, no? Els gossis de balatxos, que ho vaig tenir de buscar. Els gossis de balatxos, sí. Perquè jo dic... Sí, embarcacions de l'època. Sí, després vaig buscar-ho i dic, què és? Perquè saps navegar o com t'has inspirat amb tots aquests mots amb aquest que has dit que ara és director del Museu de les Drassanes. Com es diu? El Martín... Rodrigo. El Rodrigo, sí. Li vaig escriure. Bueno, vaig llegir moltes coses de navegació. També tinc un amic que és a Lanzarote, que és meteoròleg, i després vaig trepitjar-me tots els museus del País Basc i de Catalunya, Lloret inclòs, vull dir, tots, de Vilanova, i el dels Drassanes, i també mirant a veure, perquè és clar, en aquell moment, com que no hi havia port, no estava fet, a Barcelona hi havia el Port Vell, que era petitíssim, doncs tu havies d'agafar un vaixell, no pujaves des del... Sí, algun, però no, normalment havies d'agafar els gossis de balatxos, que era una barqueta amb una vela i que et portava allà fins al vaixell. Sí, hi ha un tros que passa en una tempesta que també és molt interessant. Hi ha com una manera de si caic no caic allà, no? Sí, per pujar tot és difícil per anar a Cuba. No, és que no era gens fàcil. No era gens fàcil. No era gens fàcil, ni el viatge, ni després. Aquí en el llibre també s'explica un moment de tempesta, no? Quan estan passant l'estret, no? Que moltes vegades també hi ha l'indià, ai, ajuda'm, Joan Miquel, ara se m'han anat del cap. L'indià que no arriba, quan arriba a l'estret a travessar l'Atlàntic és... Ai, ara m'ha surt la paraula. Que en diuen, com l'indià espantat, perquè fa tota la travessa al Mediterrani, per el cas sortien de Cadaqués feien cabotatge a Sant Feliu, de Sant Feliu cabotatge a Barcelona, de Barcelona poder fins a València, València a Càdiz, i a Càdiz ja havia de ficar-se en un barco més gros i veia l'Atlàntic, moltes vegades més havien vist la Mediterrània. I quan veien, i deien, jo aquí no m'hi poso, i és l'indià espantat perquè agafaven la maleta i tornaven cap a casa seva perquè no es havien atrevit a fer aquesta passa, perquè potser en aquella època algú havia tornat que un barco es havia enfonsat o així, i els agafava la por i en diuen l'indià espantat. L'indià espantat, perquè no acabava, perquè clar, veien... La quilla havia de ser molt més fonda. Sí, i no s'atrevien a fer aquesta travessa a l'Atlàntic. De fet, estava prohibit fins a Carles III, estava prohibit que la corona d'Aragó, és a dir, que els països que donaven el Mediterrani anessin a fer les Índies. Li van treure el Port Reial a Barcelona, li van donar a Torredembarra, per això a Torredembarra hi ha tants d'indians per allà, perquè era Port Reial. Sí. Perquè li van treure a Barcelona per aquestes coses que passen amb les corones.
Sí. Exacte. I els hi Els bascs van treure. també. Una novel·la que també recomano molt, però moltíssim, és Pío Baroja, Les aventures de Shanti Andía, que parla del Pedro Blanco. I aquesta, aquesta és una meravella. És una meravella. Sobre els bascos. Capítol 33. Sobre els bascos que es feien a la mar. Molt bonica. Bueno, m'ha agradat tot el llibre, molt i molt, us el recomano moltíssim. Mira, no és per fer-te la pilota, però jo de llibres de novel·les indianes n'he llegit unes quantes i de veritat que és les que dius, això pot arribar lluny i jo fins i tot dic, això sí és com un guió de pel·lícula. M'ho han dit. T'ho han dit, eh? Ah, vale. Jo dic, és que això és totalment... es pot representar en una pel·lícula, perquè m'ho han dit molta gent. Hi ha totes les... I després la intriga, és que no voldria fer cap spoiler, no? Però la intriga després de les senyores, perquè tot surti bé, és fantàstic. Sí. És fantàstic. I a mi m'ha quedat un dubte. I l'Anita, què se'n fa de l'Anita? M'ha quedat, al final, i l'Anita què passa amb l'Anita? Sí, l'Anita es queda a Cuba. L'Anita es queda a Cuba. Llavors, això és una trilogia. Sí, això és que et volia preguntar ara. Resulta que jo estic escrivint el tercer llibre de la trilogia, no el segon. Aquest és el primer. Aquest és el primer, però després anirà el tercer o m'espero 4 anys que surti, m'estimo més treure el tercer. Però l'Anita, com aquests personatges com la Brittany, no? O sigui, tot això, aquests personatges, doncs l'Anita és una noia que és molt més una noia viciada, no? Que ella el que vol ser hereva, en el fons. Ella no... Bueno, però ho serà, no? Ho serà. La gran hereva, vull dir, sí que ho serà. Sí. Però vull dir que això, com que és una... Aquests personatges estan per continuar, no? Vale, perquè jo quan vaig al llibre i fas el repàs, no? I dius, oi, i aquesta no n'hem parlat, no? Perquè també m'agrada molt com evoluciona el personatge de la Maria. La Maria... És molt maco. La Maria és molt... Sí. La Maria és com la bondat... Sí. Que no es pot dir així, però com la bondat, la innocència de la gent de poble, no? Sí. Sense que no ha tastat el poder i que quan agafa Glòria Teresa, que és una noble que ha abusat de tanta gent, doncs la Maria la humanitza. Sí. La humanitza. Sí, és veritat. És la humanitat, perquè nosaltres veiem als nostres pobles, veiem gent senzilla, no? Però en bon sentit. Sí, bona gent. I bona gent, i bona gent, i això ho volia fer constar jo, que no, bueno, que hi ha molt bona gent, no? I la Maria és així. Aviam, si trobo d'un tros, que ara aquí, com això va a diferents pàgines, m'està fent una mala passada. Em deies de la Brittany, no? Sí, el de la Brittany, que és el 33, no? Aviam, és com van diferents les pàgines, aquí, saps? Tu saps on és? Sí, a veure... Mira, aquí tens la Brittany. Veus? Aquí acostis, vull presentar-se a la meva esposa Brittany. Aquí. Aquí. Tot això és Brittany. Aviam, si el trobo. Aquí també hi ha una cosa, aquesta Brittany, vull dir, també hi ha una cosa a Cuba. Cuba va ser anglesa i els que van plantar els trepitges van ser els anglesos. Els americans tenien tren. Vull dir que en realitat els indians estaven tan avançats perquè havien estat en contacte, no en Cuba, amb els anglesos i amb els americans, oi? Vull dir que llavors venen i diuen, ostres, però si no hi ha carreteres, aquí hi ha camins rals, camins veïnals, aquí no podem... Sobretot pensant en el comerç, eren molt importants els camins. Els camins, les carreteres eren molt importants i llavors amb la fundació del Josep Maria Serra i del Güell, crec que és el Güell també, Josep Maria Serra Segur, marit de Dorotea Chopitea, es posen a fer carreteres, amb la qual cosa el comerç augmenta molt, que és el que tu has dit,
que no és només que facin un monument, un passeig marítim, tot això que diem de l'illa, és les infraestructures per poder comerciar. Això és el que jo crec que realment porten tant el ferrocarril com tota la infraestructura que hi ha al país per poder moure's amb facilitat i tal, perquè abans no podies moure't amb aquest país, vull dir, era molt difícil. Doncs aquí hi ha un altre tros que també em va agradar molt, que li deia. Diu Acostis, vull presentar-li la meva esposa Brittany, comtessa de Fornells. En Blai interrogà sense paraules de què li venia el nom. Oh, respongué la dona, la meva àvia era anglesa, de York, i sempre més va enyorar la seva terra. Em va posar Brittany, per l'enyor a Anglaterra. En Blai, sorprès per la bellesa i l'aspecte juvenil de la muller, pensava, és bastant més jove, potser volta la trentena, mentre que l'Amadeu reneja als 50. Si és que no els passa. Com que la comtessa el mirava interrogant, l'Amadeu li explicà que possiblement el xicot treballaria per ells com a comptable. I és que no, és aquest, el tros que volia, quan surt, quan baixa del... Bueno, ara no el trobo, em sap greu. El del David. El del David del... No, de quan baixa que la veu. Ah, sí, és una miqueta abans. És abans? Sí. Que em va agradar molt la descripció. Sí, quan arriba, un mascarell, no, aquí és quan coneix la Nita, i llavors la meva esposa és a Matanzas, i que bonics, això són els cavalls. Sí, tampoc. La Brittany havia reutilitzat. Aviam, o com vam fer... No. No, em podries més cap aquí, és que m'aclaro amb el llibre, per això te vaig dir, m'agradaria tenir el llibre perquè... Això intenció. T'hagués pogut enviar un i no ho vaig... Bueno, no el trobo, ja el llegireu, us encantareu, us en recordareu de mi, que no el trobo ara. Que la descrius tant i tan bé que te l'imagines perfectament, com surt, amb els ulls daurats, la cabellera daurada i tot. Aquí no, que aquí com va diferent... És aquí, és abans. És aquí. Si vols el llegeixo jo. Llegeixa'l tu. Quan per fi, en Blai sentí emoció per la tendresa amb què el calasser negre, d'uniforme vermell amb botonadura daurada i botes altes de xarol, tractava el cavall. Li acariciava suaument el pelatge i de tant en tant s'inclinava sobre seu per parlar-li a cau d'orella. Quan per fi van ser davant l'esplèndida casa, el calasser va desmuntar per anunciar l'arribada dels senyors. L'escut d'armes dels comtes de Fornells embellia la façana, representava un bergantí i dins d'ells uns oficials espanyols somreien a un grup de negre. 10 esclaus domèstics perfectament uniformats es van arrenglerar a banda i banda del portal, mentre d'altres corrien a ajudar els amos a baixar del carruatge. De dins la senyorívola mansió va sortir una dama. En Blai la veia a contrallum i no podia distingir-ne els trets, però l'esvelta silueta i la forma de caminar va deduir que era molt refinada. Quan finalment va aparèixer, va quedar extasiats. Els seus cabells eren del color de l'or. Portava un recollit alt, uns quants rínxols s'escapaven de la nuca i de les temples. Tenia els llavis gruixuts i el rostre setinat. I els ulls? Oh, els ulls, va pensar el Blai, són del mateix color del cabell. Són daurats. Quan ell ha aparegut, ha sortit el sol. Anita, Amadeu, quina alegria, va dir amb els braços oberts. En Blai no es va moure fins que l'Amadeu... Ja veieu que la descripció que fa dels personatges te'ls pots imaginar perfectament, no? És que la veus, jo la veia baixant per l'escala, me la vaig poder imaginar i això
és molt interessant qualsevol novel·la que tu et pots fer aquesta imatge. Felicitats, Mercè, per aquesta fantàstica novel·la que tindrà molt d'èxit, ja t'ho dic. Espero. I us convido a tots que, si no l'heu llegida, doncs que la podeu comprar i la podeu llegir, que la disfrutareu molt i molt. I a més, ja us ho dic, no només disfrutareu d'una bona novel·la, sinó que aprendreu moltes coses. Moltes gràcies, Mercè. Moltes gràcies, Anna. Gràcies. Moltes gràcies.